Bé, molt bon vespre a tothom. I iniciem aquest acte en record de Lluís Domènech i Montaner. Ara que fa uns mesos es van complir 100 anys del discurs que va pronunciar en la sessió inaugural del curs acadèmic de l'any 1911-1912 en aquesta casa. Aquest discurs, que es titulava Conservació de la personalitat de Catalunya, malgrat que han passat més de 100 anys, té una actualitat inqüestionable i ens ha semblat un bon punt de partida per recordar Lluís Domènech i Montaner i també parlar doncs, del discurs, però també d'aquest arquitecte, historiador, polític, articulista, dissenyador, en fi, multitud de coses, que a més va ser una persona molt compromesa amb el catalanisme, un dels fundadors de la Lliga i diputat a Madrid en uns temps tan complexos, o potser fins i tot més que els actuals. Per aquest acte comptem en tres persones que coneixen molt bé en Lluís Domènech i Montaner i la seva obra. En Oriol Buigas, arquitecte i president de l'Ateneu Barcelonès entre el 2003 i el 2011, farà una presentació d'en Lluís Domènech i Montaner. I després Borja de Riquer, catedràtic d'Història Contemporània de la Universitat Autònoma, i Lluís Domènech Girbau, arquitecte i biògraf de Lluís Domènech i Montaner i Besnet, doncs parlaran, faran un cara a cara al voltant de Lluís Domènech i Montaner, la seva obra i el seu discurs. Senyor Buigas, com vostè vulgui. Molt bé. Quan en Lluís Domènech em va dir un dia, primer per telèfon i després en una reunió que vam tenir per altres assumptes de la nostra professió i de la nostra vida privada, em vaig sorprendre molt i alegrar molt i comprovar que ja no me'n recordava que estàvem en vigílies o en dies després del 100 aniversari d'aquest famós discurs d'en Domènech i Montaner. I la idea d'aprofitar l'ocasió aquesta per fer un record, no m'atreveixo a dir un homenatge, sinó un record de Domènech i Montaner a l'Ateneu, semblava que era molt a propòsit i que estava molt bé. A mi estava molt bé i molt a propòsit, no tan sols per les raons que donaran els dos que venen a parlar dels estudis i dels coneixements que tenen respecte al fenomen Domènech i Montaner en la vida, podríem dir, en la vida social del país i en la vida de la història del catalanisme, sinó perquè hi ha una cosa que em sembla que ens afecta a tots plegats, que és el valor d'exemplaritat que té aquest discurs del Domènech i Montaner. Hem de pensar, això és el discurs inaugural del curs 11-12. Bé, s'hauria de fer una situació política del període, per això ja ho faran els experts, i per reconèixer que era un període també de dificultats molt grans, de defallances importants. No feia gaire que el Domènech i Montaner s'havia donat de baixa de la Lliga o s'havia distanciat de la Lliga per anar-se cap a uns moviments aproximadament d'esquerres o obertament d'esquerres, segons com ho puguem interpretar. Havia passat la setmana tràgica. És un moment crucial per la història de Catalunya, que com tots els moments crucials de la història de Catalunya es resolen malament, i aquell també no es va resoldre i va quedar aquesta desil·lusió global que sembla que s'expressa bastant bé en aquest discurs del Domènech i Montaner. Però el que jo volia subratllar, que vam dir que valia la pena de subratllar, és el fet. És a dir, penseu en aquella època, en aquell moment, un arquitecte que era l'arquitecte de l'alta burgesia barcelonina, persona molt afiançada, no sé quantes vegades president de l'Ateneu, director de l'Escola d'Arquitectura, personatge d'una representativitat en la vida social de la burgesia del moment extraordinària. I aquesta persona té la valentia o la
la humilitat, no, jo dic, la pretensió de publicar, d'explicar públicament la seva posició respecte al problema de la possible sobirania de Catalunya enfront de la negació absoluta d'Espanya i concretament del govern de Madrid. Això jo ho trobo bastant significatiu d'una burgesia professional, diguem, un grup d'intel·lectuals, de gent ben situada dintre el món de la burgesia, una valentia d'obrir aquest camp de discussió fins i tot sense que ningú li demanés, només com una obligació de participació en l'opinió pública. Jo penso que hem perdut amb això. Jo, els problemes que ara tenim respecte al que en podríem dir o al que en diuen la sobirania de Catalunya és que els programes de Catalunya no es pronuncien. És que estan tots tancadets a casa esperant aviam algú que els resolgui el problema. Aquí Domènec Montaner dona la nota que un representant d'aquesta societat es mulla, diu el que pensa i diu coses bàrbares, coses que bàrbares, no bàrbares en el sentit simpàtic de la paraula, però bàrbares en el sentit de radicals respecte a aquell moment es feia. Per tant, a mi em sembla que hi ha una idea d'un grup social que està en unes condicions especials i pròpies, però que se la juga en el moment que se l'ha de jugar quan el país ho necessita, i hi ha unes entitats com l'Ateneu que això ho recullen i ho fan possible i ho fan factible. És a dir, em sembla que tan generosa és la posició de Domènec Montaner com la de l'Ateneu, una entitat també amb un prestigi burgès considerable i conservador considerable, que obre les portes a una situació que en podríem dir, exagerant una mica la nota i fent-ho més tal, que podríem dir obertament revolucionària. I al final hi ha encara la tercera cosa, que és el tema del discurs. El tema del discurs, jo proposo que si es volen divertir un rato, el llegeixin canviant les referències i les dates. Tot sembla un discurs dirigit al senyor Rajoy o a un altre de la mateixa espècie. Però amb una precisió i amb un detall, hi ha un bàrraf cap al final del discurs, que és quan el discurs està ja més entusiasmat, que explica totes les corrupcions possibles en el món polític d'aquell moment de Catalunya. Són exactament les mateixes. Podria canviar una mica els noms de les entitats corruptes, l'argument és el mateix, com es corrupten els pobres, com es corrupten els vells, com es corrupten els intel·lectuals, com es corrupten els no intel·lectuals, com es corromp la universitat. És un fet també insòlid que amb una visió, amb una previsió de la situació política s'encertin tantes coses i siguin tan evidents. Bé, en el mateix discurs hi ha coses que ja no em toca a mi ara, com que ja tenim dos historiadors, tenim el bisnet de l'arquitecte i un historiador de l'època prou segurs i prou ben afirmats, ja ho explicaran bé. Però jo sempre m'ha quedat llegir aquest discurs, sobretot ara que l'he rellegit, evidentment. L'he rellegit i veia molt temps que no llegia, de manera que no estigués al corrent del que deia el discurs, sinó que m'he hagut de posar una mica al dia. Que sempre hi ha un tema al voltant d'això que a mi m'interessa molt i potser no cal, potser als historiadors no els interessa perquè ja està resolt o ja se sap, que és això del paper de la dreta i l'esquerra en el moviment de sobirania de Catalunya. No? Ja sempre hi ha aquest discurs del Domènec, insisteix en una idea que no s'utilitza gaire però que un dia o altre s'haurà de discutir. Això que sempre hem sentit dit durant tant temps, que el nacionalisme català és una cosa d'origen de dretes i que és l'extrema dreta, que és catalanista i conservadora i reaccionària en el sentit de no voler la novetat i les modernitats. Esclar, amb el Domènec Montaner li va passar al revés. Domènec Montaner era una persona, i si m'equivoco ja m'ho corregireu, que segons que una persona que era un dels fundadors de la Lliga, era de la Lliga, i no es destapa obertament i amb la relativa agressivitat fins que deixa la Lliga i se situa més pròxim dels moviments, diguem-ne, d'esquerra d'aquell moment. Potser sí que és la veritat allò de que els esforços populars pel catalanisme comencen amb la ideologia conservadora dels partits de dretes, però no es realitzen ni es fan agressivament reals fins que s'hi posa l'esquerra i ocupa el lloc de la dreta en la divisió del moviment catalanista. Ho dic perquè també seria una cosa a comentar respecte a l'actualitat.
Bé, res més, només volia donar les gràcies als ponents d'aquesta sessió, donar les gràcies a l'Ateneu, perquè em sembla que és una bona cosa això de fer actes de record de moments crucials de la història de Catalunya, la Catalunya moderna, sobretot quan aquestes situacions crucials s'assemblen, per bé o per mal, i relativament o abstractament, a la situació actual. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Oriol. En Borja Riquet i en Lluís Domènech, em sembla que s'ho han preparat molt bé, això, o sigui que al vostre torn. No sé si avui seria, o seria, diguem, proper en els indignats, el Lluís Domènech. No ho sé. Sí, bona tarda a tothom. Si en Lluís i jo ens hem repartit una mica els papers, i jo parlaré sobretot del Lluís Domènech en el món de la política, jo no li diria polític, sinó en el món de la política, que és diferent, i el Lluís parlarà més des de també altres facetes, però entrant també, com és lògic, en aquest discurs, que és un discurs clarament polític, ho ha dit molt clarament. Això, com és, suposo que no ho de llegir tot, perquè hauria durat 3 hores o 4, i no sé si els assistents haurien aguantat, perquè és un discurs, de, em sembla que té 50 pàgines, cosa no és llegible, suposo, en una reunió, per molt que sigui la inauguració del curs. La lectura que produeix el text aquest, del 23 de febrer de l'any 12, o sigui, fa un segle, és, per una banda, de molts problemes no resolts. Sembla que el temps no passa, i Domènech ens està parlant d'unes relacions entre Catalunya i el govern espanyol que podem gairebé repetir tal com està, però també està fet, elaborat amb unes formes, amb una retòrica que demostra molt clarament que en Domènech és un home de la generació pionera del catalanisme. En aquell moment, a l'any 12, té 62 anys, i és ell amb Àngel Guimerà, tal vegada les dues personalitats senyeres vives del catalanisme, representen, jo diria, un món que ja no existeix, perquè la política pràctica dels partits polítics a partir de 1901 ha canviat notablement la panoràmica del país. I en Domènech se sent incòmode en aquesta nova situació i manifesta la seva incomoditat no solament amb la situació de Catalunya, sinó també amb la política pràctica que fan els catalans. I per tant és un discurs extremadament dur, extremadament crític, el que passa que és hàbil, no cita noms ni de persones, ni de polítics, ni de partits, però les insinuacions són tan clares que un les pot identificar clarament. Ja ho he dit, és un home ja gran que representa la veterania del catalanisme. Clar, ell fa 43 anys que milita en el catalanisme. Ja estava a la Jove Catalunya en 1869, sent estudiant. Ja era un militant d'aquesta pionera entitat, la Jove Catalunya, la imitació de la Jove Itàlia, que apareix en el context del sexenni democràtic com un grup de joves estudiants i escriptors catalanistes que volen mobilitzar el país. I després el Domènech el trobarem pràcticament en tots els episodis de la història política del catalanisme. És un home que estarà vinculat a la revista i després diari La Renaixença. Dibuixarà el seu encapçalament. Militarà amb l'almirall en el Centre Català l'any 81. Es barallarà amb l'almirall, perquè el Domènech es barallava amb molta gent, sobretot amb la gent de la política, es barallà, se'n sortirà, serà un dels fundadors de la primera Lliga, la Lliga de Catalunya, el 87, i després, sobretot, serà el primer president de la Unió Catalanista. És l'home que presideix l'Assemblea de Manresa, on s'elaboren i s'aproven les famoses bases de Manresa, estan presidides per Lluís Domènech i Montaner. Serà un militant actiu de la Unió Catalanista, participarà en les 4 o 5 primeres assemblees. I després
serà l'home de les entitats, sobretot de l'Ateneu. Quan hi ha l'assalt dels catalanistes a l'Ateneu, primer el Guimarà, el 95, després vindrà l'almirall president, després el Permanyer, el quart és el Domènec. És a dir, hi ha equips de catalanistes que van a l'assalt de l'Ateneu i ell ho serà en tres tongades, el 98-99, l'any 4-5 i finalment aquesta última tongada que estem ara commemorant, que és la que va de l'11 al 13. Domènec viu un moment polític molt intens, que és el final del segle. La crisi espanyola del 98, la pèrdua de les colònies, és dels homes que reacciona. Domènec és, en tant que president de l'Ateneu, el primer president d'una entitat que fa una crida a totes les entitats de la societat civil barcelonina i catalana perquè es mobilitzin i actuïn políticament, atès que els partits polítics espanyols, pràcticament tots, no es preocupen del país. I ell és l'incitador. I el primer missatge a la regent que porten en mà el Palau d'Orient, ell, el doctor Robert, el marquès de Camps, el Sallarès i Pla, el president del Foment, etc., és Domènec el que l'ha redactat. El novembre del 98 se'n van al Palau d'Orient a parlar amb la regent, que gairebé no la senta perquè parla baixet i, a més, amb accent austríac, però el Domènec ho explica, diu, no se sentia gaire el que deia aquella dona, però, bueno, si més no, nosaltres li vam dir el que pensàvem. I és Domènec qui ha redactat aquest manifest a la regent. I després és Domènec el que entra en relacions amb el famós general Polavieja. Penseu que un dels temes que Domènec li atreu del famós manifest del general Polavieja és el concert econòmic, temàtica que encara està viva i reivindicant-se en aquest país. I el Domènec diu, el concert econòmic immediatament. Amb això ja ens va bé per començar. No ens volen donar autonomia política, però com a mínim el concert econòmic. I això provoca una picabaralla notable, perquè hi ha qui el considera que una mica que està traint els principis de la causa, quan Domènec diu, escolta, agafem això i després ja ho veurem. I per tant és un home que s'implica i quan ve el daltabaix de la crisi del tancament de caixes del 99 i de la mobilització, sobretot de la societat civil, és l'home que és cridat per encapçalar una candidatura, 1901, de diputats a Corts a Madrid, la candidatura dels quatre presidents, que són els presidents que han dirigit aquest manifest, i que és una candidatura ciutadana contra els partits, perquè en aquell moment els partits són els partits espanyols, el liberal o el conservador, els que manipulen les eleccions. I a la ciutat de Barcelona és la primera capital de província a l'estat espanyol on una candidatura no dinàstica guanya les eleccions de diputats i surten escollits, entre ells el mateix Domènec. L'experiència de Domènec com a diputat a Madrid serà un desastre. D'entrada perquè el reben molt malament. Els insulten. En el Congrés dels Diputats els insulten, els marginen, els hi diuen de tot. És a dir, els maltracten. Amb ell i el doctor Robert, que eren els únics que feien discursos perquè els altres dos estaven calladets, el Rossinyol i el Torres. Però els que parlaven, que era Domènec i el doctor Robert, és que pràcticament els han de protegir perquè hi ha diputats que els volen linxar, acusant-los de separatistes. De què s'han cregut? Ell serà diputat una altra vegada a l'any 3, però en aquesta segona tongada pràcticament assisteix a dues o tres sessions. Així com la primera, hi ha diversos discursos, alguns d'ells molt interessants, a la segona no. La seva experiència política, per tant, en aquest món ja de parlamentari, és la primera fornada de parlamentaris catalanistes, vinculat a la Lliga, entrarà en crisi amb el famós acte de Cambó de 1904. A l'abril de 1904, el jove rei Alfons XIII visita Barcelona per primera vegada des que és gran. Cal recordar que la ciutat de Barcelona, dos anys abans, l'any 2, havia boicotejat
les festes de majoria d'edat del rei. L'Ajuntament de Barcelona, els regidors de la Lliga i els republicans es posen d'acord per no gastar ni una pesseta i, en canvi, les 75.000 pessetes que havia destinat l'alcalde les dediquen a les festes del Mercè. Van néixer així. Gràcies al boicot al Fons 13, hi ha el finançament per part de l'Ajuntament de les festes de la Mercè, l'any 1902. Per tant, portaven el rei a una ciutat considerada hostil, dominada per republicans i catalanistes. L'actitud inicial de la Lliga, del partit en el qual milita Domènech, és boicotejar, continuant el boicot. Però es produeix una crisi interna. Hi ha un sector pragmàtic, possibilista, encapçalat per un jove regidor que es diu Francesc Cambó, però el suport del vell Prat, diu, bueno, hem d'aprofitar també l'ocasió per, ja que ve el rei a l'Ajuntament, dir-li el que pensem. Això, jo crec, penso que Cambó això s'ho va copiar del que havia passat 2 anys abans a l'Ajuntament de Praga, perquè l'alcalde de Praga es va adreçar a l'imperador Francesc Josep en txec per primera vegada, i no en austríac, en txec, plantejant-li les reivindicacions dels nacionalistes txecs. Cambó no s'atreveix a fer-ho en català i el discurs de Cambó és en castellà. Adreçant-se al rei, plantejant reivindicacions catalanes, però això implicava desautoritzar un acord. Un acord amb una actitud que podríem dir possiblement diguem-ne molt essencialista, de cap relació amb el cap de l'Estat, però que no deixava de crear tensions. Hi ha hagut, per tant, un trencament, podríem dir, de la disciplina per una sèrie de regidors, i Domènech, juntament amb el sector més esquerrà de la Lliga, discrepa d'això i, de fet, hauran d'abandonar el partit. Jo penso que més que una postura estrictament esquerrana de Domènech, és una postura d'una actitud de dignitat. És a dir, hi havia un acord, s'ha trencat per part d'uns, això és intolerable, si el partit els hi dona suport, jo no puc continuar amb una formació que ha acceptat aquest acte de disciplina. La seva aproximació cap a la gent d'esquerra, els del Centre Nacionalista Republicà, la gent del poble català del diari, també aquí dissenyarà l'encapçalament del poble. Domènech, diguem-ne, era un excel·lent dibuixant, com explicarà el Lluís, i li encarregaven constantment emblemes, dibuixos de capçaleres de dia. El del poble català també el dibuixa en Domènech. No s'acabarà de trobar-se bé en un partit polític. Jo penso que és un dels problemes. És a dir, se'n va amb els esquerrans, però a la que veu també el que és el món de la política, acaba sortint-se. I això és el que també li passa quan es produeix la solidaritat catalana. Quan es crea aquest moviment, evidentment Domènech s'hi suma. Però aquest moviment és un moviment integrat per partits. I els partits posen les seves quotes. A tu et toca aquests, això... I Domènech és un independent fractirador i, a més, de difícil tracte, perquè és molt, té molt caràcter, i no el volen. No el volen perquè els hi fa por. I, per tant, el tenen marginat. És a dir, hauria pogut ser, sens dubte, un excel·lent candidat independent dins de la solidaritat catalana, com, per exemple, ho serà Francesc Macià, que el fitxen perquè s'acaba de sortir de l'exèrcit i això vesteix molt agafar un tinent coronel i posar-lo de candidat. Però el Domènech no, i per tant els polítics no el volen tenir a prop. Això és el que d'alguna manera explica que Domènech, evidentment, és arquitecte i es dediqui preferentment a la seva activitat professional, deixi el que podríem dir la militància política, la qual cosa no vol dir deixar de tenir idees polítiques i d'opinar sobre política. I per això ens ho trobem ara l'any 12. L'any 12 ell ja ha deixat molt la política, però
està present en la política. Què és aquest discurs? Bé, jo crec que és una reflexió, jo diria, molt defensiva davant del que Domènech considera que són els perills que poden afectar la personalitat nacional catalana. Ell fa com una mena de repàs històric sobre els problemes que té Catalunya, tant els que venen derivats de les accions del govern central, de l'Estat, com els provocats, podríem dir, per les picabaralles i complicitats i errors dels mateixos catalans. És un discurs fet molt amb pautes, jo diria, historicista i d'una persona de la generació de la Renaixença. Una redacció barroca, plena de metàfores, insinuacions imprecises, sense atacs, però sense dir aquí, però s'ha d'entendre, el públic ho entén. Fa un repàs llarguíssim a la recuperació de la personalitat catalana des de mitjans del segle XIX, quan, segons Domènech, havia mort la nació. I llavors ells, la seva generació, ressuscita la nació catalana. Per tant, fa, d'alguna manera, posa èmfasi en el paper dels pioners de la seva generació, de l'activisme, d'intel·lectuals, de pensadors, que a poc han anat despertant la consciència nacional. Aquesta tasca, diu, finalment perilla. I no solament perilla per les accions del govern de Madrid, que continuen fortes, sobretot a mesura que el catalanisme s'enforteix, sinó també a causa de la mateixa actuació política dels catalans. I aquí comença a llançar les contínues insinuacions i atacs contra la política de la Lliga, sobretot contra Cambó, sense esmentar-lo. Aquells que havien dut la lluita als ciutadans de Catalunya han tractat ara amb l'enemic. L'enemic és Madrid. I han acceptat un plat de llenties. És a dir, estan disposats a vendre Catalunya a poc preu. Fins i tot critica l'actuació provinciana de baix nivell. Diu, és que Barcelona està més a prop de Tarascó que no pas en Madrid. Això és bastant fortet. Quins són els perills actuals a 1912, segons Domènech? Clar, sobte, perquè clar, estem al començaments de l'any 12, s'està discutint en el Congrés de Diputats de Madrid la llei de mancomunitats a l'època del govern Canalejas, que permetrà que precisament a partir d'aquesta llei, tot i que no acaba de ser aprovada totalment, pugui haver dos anys després la Mancomunitat de Catalunya. Per tant, és un moment important. Quins són els perills per Domènech? Els perills són, sobretot, la substitució o la descomposició de la personalitat nacional. Substitució per què? Substitució per un regionalisme espanyolista, és a dir, que es rebaixa el plantejament nacional a ser una cosa regionalista, espanyolista, perquè pugui ser, tingui millor entrada a Madrid. O la descomposició com a resultat de les tensions internes, de les picabaralles entre diferents actituds per qüestions que ell considera que no haurien de dividir el catalanisme. Com per exemple, diu ell, la qüestió religiosa, la qüestió social, la qüestió del tipus de règim, si república o monarquia, això no hauria de dividir el catalanisme, segons Domènech, cosa que és bastant difícil, però, i per tant, aquells que de forma, podríem dir, unilateral o excessiva, porten el catalanisme cap a un costat o un altre, el que estan és, d'alguna manera, deteriorant la panoràmica del país. Per tant, el que cal és lluitar per la conservació i desenvolupament del que ell diu la personalitat nacional. Cal forjar el sentiment nacional autèntic de Catalunya. I aquí fa una distinció, com ha assenyalat molt bé l'Oriol, entre les classes socials. Per ell,
La menestralia, la burgesia mitjana, és la que veritablement farà la tasca redentora, perquè l'alta burgesia s'està venent. Fins i tot fa una insinuació bastant curiosa, diu, ara el que es dediquen aquests és cercar títols nobiliaris, és a dir, esperar que el rei els hi doni un títol, i de seguida faran de cortisans castellanitzats. Cosa que és certa, perquè el Alfons XIII es dedica a donar títols, sobretot empresaris i polítics anticatalanistes, i ho farà de forma sistemàtica. Per tant, Domènech apel·la al que podien dir les classes mitjanes a que juguin un paper decisiu i no l'alta burgesia perquè no és de fiar, perquè aquests es fan cortisans al primer títol que els hi dona. Però creu que no és el moment de donar la gran batalla a Madrid. Amb això discrepa totalment amb el que és la política de la Lliga, ell defensa la política Catalunya dins, la prioritat encara és Catalunya, la unitat d'acció, utilitzem a fons els ajuntaments, les diputacions, però gairebé a Madrid no se'ns ha perdut res de moment. I posa èmfasi en dues coses com a tasca important. Una, l'atenció al tot és la batalla educativa i cultural. Les escoles, el centre d'ensenyament han de ser catalans, hem de lluitar per tenir un ensenyament català i, en segon lloc, el paper de la ciutat de Barcelona. Diu que és fonamental pel moviment que Barcelona sigui el capdavanter d'una societat moderna, europea, i parla d'una ciutat que tingui 1 milió d'habitants, que sigui una gran ciutat europea i que això pugui permetre al país, diguem-ne, aparèixer entre les grans nacions d'Europa. A partir d'això fa una crida als independents, o sigui, a la gent com ell que no milita en cap partit, manifestant un clar recel a la gent que està militant en els partits. I d'alguna manera diu que són els independents els que farem de llaç de concòrdia i que podrem mobilitzar veritablement a la classe mitjana. I el que hem de fer és, sobretot, crear consciència nacional, diu, perquè encara no és el moment de lluitar directament per l'autonomia. Perquè és un somni creure que el govern de Madrid ens donarà l'autonomia fàcilment i, per altra banda, no tenim prou força, i això ja s'ha vist amb el fracàs de la solidaritat catalana, per plantejar el pret de l'autonomia. Per tant, fins i tot arriba a dir no és patriòtic fer lluites inútils. Per tant, hem de mesurar molt el que fem i el que no fem. Ara, el problema és que no acaba de fer cap proposta pràctica política, sinó el que diu és que encara estem en una fase d'agafar forces, de nacionalitzar-nos, és a dir, de prendre consciència àmpliament, de fer un bloc social el més gran possible, però donar prioritat a la política Catalunya endins i no projectar-nos cap a la política espanyola. Clar, aquest discurs contrasta i divergeix totalment del que en aquell moment estan fent a Madrid la gent de la Lliga i Cambó, radicalment. El llenguatge dels noucentistes, el llenguatge polític dels noucentistes no té res a veure amb aquesta apel·lació que fa Domènech a agafar forces i nacionalitzar-los. Per contra, si compareu això mateix que escriu i pronuncia Domènech amb el que, per exemple, està en aquest moment dient Cambó, no solament al Parlament, sinó aquí, clar, són dos mons. Cambó, al maig de l'11, en l'almanac dels noucentistes, ha escrit un article que es diu De la política, en què fa l'apologia del nou professional de la política. El que necessita Catalunya, dirà Cambó, són polítics professionals com ell. I per tant farà, diguem-ne, tot el contrari del que està dient. I encara més, aquest mateix any 12, a l'abril del 12, Cambó fa una conferència
que es titula La missió de la joventut en l'actual moment polític, que és una apel·lació. Quan parla de joventut vol dir intel·lectuals i professionals joves. Fa una apel·lació Cambó, fixeu-vos, frases com a l'expansió, la conquesta i la invasió de la política espanyola pels catalanistes. Expansió, conquesta i invasió. Per tant, el que ens hem de llançar és a la política espanyola, a conquerir Espanya. La missió dels joves professionals intel·lectuals és preparar-nos per governar Catalunya i Espanya. Això els està dient Cambó en aquell moment, que d'alguna manera és el discurs, diguem-ne, del noucentisme cultural i polític. Domènech està encara amb aquesta apel·lació patriòtica. Clar, són dos mons. Entre el que diu i pensa Domènech o el que escriu Eugeni d'Ors al glossari, sembla que han passat 50 anys, però Domènech sembla com si no s'adonés. Per tant, viu en un altre món. I per tant, les seves apel·lacions, penso jo, interessants, crítiques i suggeridores, no connecten, evidentment, amb el que la política pràctica està en aquell moment plantejant com a primer pla. Sens dubte, això, crec jo, farà que Domènech continuï sent un franctirador, un marginat de la política. Ja no comptaran amb ell, però ell continuarà predicant les seves idees sense adaptar-se ni molt menys al món polític que estan construint uns jovenets, diran ell, dels quals es fia molt poc. Diu, perquè acabaran venent-se un plat de llenties. Ja ho dic. Penso que em costarà molt mantenir el nivell que has introduït. Bé, moltes gràcies a l'Ateneu i a l'Oriol Buigues per la seva presentació. I jo voldria intentar modestament mantenir el correlat, el paral·lel d'aquest somni de 30 anys amb Domènech i Montaner, des del seu inici de política fins al desencís de l'any 12, i els 100 anys també per nosaltres d'aquest somni que podem o no podem tenir nosaltres en aquest moment. És evident que l'èmfasi a Domènech com a home de la Renaixença, com has explicat molt bé, Borja, es dona a nivell polític, però també es dona molt a nivell arquitectònic. I aquest aspecte de pionerisme o de potència inicial en Domènech es dona d'una manera espectacular. En el mateix moment en què l'any 78 comença a actuar a la Renaixença i comencen els temes del catalanisme a partir de Valentí Almirall, Domènech publica el seu article En busca d'una arquitectura nacional. Aquest article, publicat a la Renaixença l'any 1878, és un article que, curiosament, té paral·lelismes a la resta de nacions importants d'Europa, a França, a Bèlgica, a Àustria, perquè en tots aquests països s'està buscant el que els alemans en diuen el Zeitgeist, és a dir, que l'arquitectura respongui a l'esperit dels temps. I Domènech això ho planteja d'una manera molt clara, dient que qualsevol país que té un moment de represa i de reconquesta i de tornar a començar, en aquest país es produeixen floracions artístiques i concretament de l'arquitectura. Llavors ell comença a analitzar si seria possible que aquesta nova arquitectura fos una arquitectura nacional catalana. Però immediatament, tot i reconeixent les peculiaritats de l'arquitectura catalana, sobretot de la que ve del gòtic i la que ve de la influència àrab en el que se'n diu en aquells moments mudèjar,
ell diu que, en canvi, l'arquitectura moderna, per ser moderna, ha de ser internacional, ha de ser europea. I, per tant, comença a enumerar amb quins fets aquesta arquitectura es té que basar. Evidentment, fa una broma dels formalismes de l'època, de per què un palau de justícia ha de ser amb arquitectura romana, o un cementiri ha de ser neoegipci, o un parlament ha de ser grec, o el que sigui. No? Que de tot això, en aquell moment, doncs, hi ha exemples de tota Europa. I, en canvi, ell fa una crida, doncs, a que l'arquitectura ha de respondre directament a les funcions per les quals s'ha de construir, i sobretot fa també una crida a l'utilització de les noves tecnologies, singularment del ferro. En aquest moment, per tant, ell diu, estem amb un dubte, la meva generació, perquè estem segurs que en un moment determinat es produirà una nova arquitectura amb el seu propi llenguatge específic, però encara no som capaços d'expressar-la. Mentre això no arribi, diu, aprenent dels nostres mestres i de la història, el que hem de fer és apreciar les coses bones que ens llega la història, però intentar, amb aquestes eines de les que disposem, que són la història, crear un llenguatge nou que obeixin aquestes condicions de la funció nova i de la tecnologia. I, per tant, entra amb un tema que per mi és cabdal i per molts arquitectes d'aquella època és el nucli de la qüestió, que és el que en aquell moment se'n deia eclecticisme. Eclecticisme és una paraula que té infinitat de significats i actualment doncs, té els seus propis, que no són ni molt menys els que tenien en aquella època. Eclecticisme en aquell moment es declaren, Viollet-le-Duc, el mestre francès de Domènec, es declaren hereus de l'enciclopèdia francès i agafen una cita de Denis Diderot que parla d'aquest concepte d'eclecticisme. I concretament Diderot diu: un eclèctic, va escriure Diderot l'any 1755, és a dir, 100 anys abans del que començaven a fer els arquitectes d'aquesta època, és un filòsof que passa per damunt de prejudicis, estic traduint del castellà, que passa per damunt de prejudicis, de tradicions, d'antiguitat, de consens universal, de l'autoritat i de tot el que, domina l'opinió de la massa, que s'atreveix a pensar per si mateix tornant als principis generals més evidents, examinant-los, discutint-los i no acceptant res que no sigui evident per experiència i per la raó. És molt important què emana d'aquesta cita, que és el principi de la llibertat i el principi de la racionalitat. Actitud que Domènec porta a terme en la seva primera arquitectura, i que es contextualitza en el que en podríem dir els trets més importants del romanticisme. La Renaixença a nivell cultural és un moviment bàsicament recolzat en les idees romàntiques. És un moviment que vol explotar la naturalesa rebel de l'artista, en principi, de general, en aquest cas de l'arquitecte. És una manera d'entendre que la creació emocional és molt important en la creació i pren com a referència sobretot la música i el teatre. Domènec és un gran aficionat de la música i és un senyor que coneix l'últim teatre d'Ibsen i tots els teatres moderns que es fan en aquell moment, d'arrel romàntica. És un concepte històric del present, però que pren sempre la relació amb el passat. Per això també Domènec i la Renaixença en general agafen el període més
referencialment més significatiu de Catalunya, que és el segle XIII, el segle XIV i començaments del XV, com a període al qual emmirallar-se. És una actitud, la romàntica, que cerca l'originalitat, i això lligarà amb aquest discurs que tantes vegades ens han explicat, de que paral·lelament els nous burgesos, els enriquits amb la febre d'or i amb els teixits, també recolzaran aquesta originalitat i seran capaços d'encarregar obres a Domènech, a Gaudí, a Puig, a tots els arquitectes modernistes de l'època. I també, i no per ser l'última, no deixa de ser molt important, la inspiració en l'exotisme. És a dir, Domènech amplia aquesta visió sobre la història, no només sobre la història occidental, sinó sobre la història universal, i fa aquesta recuperació de l'Orient, de l'exotisme, de la relació entre Occident i Orient a través de les conquestes d'Alexandre i de la ruta de la seda, i de la Xina, i del Japó, i de Pèrsia, i és dels primers arquitectes que, com a professor de l'Escola d'Arquitectura, es subscriu amb uns manuals o documents que s'editaven a l'època, que es venien fotografies, còpies fotogràfiques de tots els monuments aquests exòtics que fins aleshores no havien arribat en bones condicions a les escoles d'arquitectura del moment. Domènech, és evident que segueix, jo estaria totalment d'acord amb l'anàlisi que ha fet en Borja, de que té una sortida molt important, no sols en el document del 78, amb l'article en busca d'un arquitecte nacional, sinó amb les tres primeres obres significatives que fa. És evident que després arribarà a un estat ple, a una culminació, com és el tema del Palau de la Música, el tema de les cases de l'Eixample, però les tres primeres obres, que són concretament l'editorial Mundaner i Simón, el Castell dels Dragons, el cafè restaurant de l'exposició, i l'Hotel Internacional, derruït a l'acabar l'exposició, són tres obres en les que es manifesta d'una manera claríssima aquesta relació entre la necessitat, les noves necessitats, les noves tecnologies i la història que està a la disposició dels arquitectes per fer-la servir amb aquesta nova sintaxi. Sintaxis que els historiadors i els gramàtics doncs sabeu molt bé el que és, millor potser que nosaltres, però amb arquitectura també ho fem servir com aquesta eina que fa que les relacions, que l'important sigui la relació entre les coses, no tant la cosa en si mateix, sinó la pròpia relació entre les coses. Domènech, a l'editorial Mundaner i Simón, estableix per primera vegada un edifici industrial i buscar una façana historicista que lligui amb les que es feien en aquell moment amb els palauets de l'Eixample, la fa amb totxo, que és el producte industrial en aquell moment més rellevant, i la ensenya, el signe, l'emblema de la Mundaner i Simón són unes rodes dentades de la maquinària que en aquell moment es comença a utilitzar. En el cas de l'Hotel Internacional, estic anant molt de pressa perquè si no el Lluís Reales ens renyarà. En el cas de l'Hotel Internacional no cal dir, perquè és una història bastant coneguda, aquesta història de que actualment molts arquitectes especialistes en construcció a l'escola i tal expliquen aquest exemple i es diuen que ells serien segurament incapaços de portar a terme aquesta construcció en 64 dies d'un hotel de més de 2.000 metres quadrats que, a més, se sap que es tindrà que tirar a terra i, per tant, tota la fonamentació, part decisiva i importantíssima d'un edifici que es fa sobre terrenys de ribos, de detritus, com són els terrenys del port, i per tant això és la part més fonamental de l'edifici, resulta que aquest senyor, com que sap que es té que derruir, el que fa és llogar unes vies de trens a la terrestre i marítima,
inventa un sistema de transmissió d'esforços en el terreny i quan l'edifici es desmunta es tornen els ratlls del tren a la terrestre marítima, es paga el lloguer i Santes Pasqües. I en el cas del cafè-restaurant és una mica el mateix, és a dir, és un edifici que està inspirat en tot el que vulgueu, per això se'n va dir el castell dels Tres Dragons, l'arquitectura dels castells de l'edat mitjana, dels escuts, del panell, del rei Don Jaume, tot el que es vulgui, però en el fons ell està solucionant un problema que li han dit ve ràpid perquè s'ha d'inaugurar l'exposició i la tecnologia més ràpida en aquell moment és la dels paletes perquè són els que construeixen més ràpid i millor de tot el que es disposava en aquell moment, ajudats per les estructures metàl·liques que en aquest cas ell deixa a la vista, com es pot veure actualment. No? Per tant, jo crec que seguint el discurs d'en Borja, Domènec té aquesta sortida brillantíssima i el que sí que fa és mantenir el nivell i va arribant a culminar tota la seva actitud o teoria arquitectònica fent-la compatible doncs, amb el tema de ser professor a l'escola. Va ser el primer professor que va parlar a l'escola de totes les tecnologies annexes a l'arquitectura, l'acústica, l'òptica, etc. Va ser el primer director que va fer comprar càmeres fotogràfiques i fer els alumnes anar a fotografiar l'arquitectura, fos romànica o fos de qualsevol estil existent, per poder entendre com estava feta. I, per últim, doncs, va ser durant 20 anys va ser el director de l'escola. Tot això fent-ho compatible, com deia molt bé en Borja, amb les seves presències als Jocs Florals, a l'Ateneu, als partits polítics del moment i per últim a l'Acadèmia de Belles Arts i per últim dir això que ell també arriba un moment que la dedicació a la política de l'any 1, de l'any 2 i de l'any 3 li fa restringir una mica la seva pròpia capacitat arquitectònica i quan l'Hospital de Sant Pau ha començat precisament a l'any 1 i és un de lo que en podríem dir de la primera represa, encara que és una obra tan important que es perllonga durant molts anys, i no és fins al 1905 que ell ja ha trencat amb Cambó i amb la Lliga que pot recuperar la seva vella i gran afició a fer arquitectura i el seu retiro de Canet comença a pensar amb els esquemes del Palau de la Música, que és l'altra obra realment significativa. Jo crec que amb això el que volem dir és que estem commemorant un període final d'una llarga trajectòria. Els catalans que sempre commemorem desencisos i derrotes i coses d'aquest tipus i per tant estem dintre de la línia habitual nostra. I potser per acabar també valia la pena, com ha fet en Borja, acabar citant dos o tres paràgrafs. Un citaré el del discurs de l'Ateneu del 1898-99, és a dir, la seva primera presidència, que diu: remotament se pot esperar en que els vicis de l'estat espanyol que l'han portat a la ruïna millorin. Lo mateix los té ara que en el temps de la prosperitat, si prosperitat hi ha hagut mai en un país endarrerit respecte als altres, fins quan estava al davant d'ells políticament i carregat de deutes, fins quan disposava de totes les riqueses del món. Domènec és un gran aficionat a l'estudi del moment a partir dels Reis Catòlics o inclús abans, però li causa espant veure com l'estat, l'imperi o l'estat espanyol dilapida amb 100 anys aproximadament ser l'estat més important del món a passar a ser un estat totalment desballestat.
L'estudi de l'època de l'apogeu d'Espanya des del moment en què es regí per si mateixa és desconsolador. Al final del discurs del 1912 diu: sempre informa els projectes governamentals, es refereix a Espanya, un principi mesquí, de mort totalment per nosaltres. Aquest principi és el de la igualació. La igualació del vell principat, cap director de la Confederació Aragonesa i de la Ciutat Internacional, com ha dit Borja, industriosa de grans multituds, amb les compara o les iguala amb les antigues regions, les dependències del Regne de Castella i amb les petites capitals de província. Tot això és per a nosaltres una disminució d'alçada inacceptable, etc. I acaba dient: a través de tots els projectes presentats per la organització local o regional, s'hi veu glatir constantment un pensament, una finalitat, l'extinció mediata, la mort a terme fixa, fatal de la personalitat de Catalunya, fonent-la definitivament a la uniformitat de les lleis, de costums i de caràcter d'un estat unitari absolut. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Si els sembla, tenim 10 minutets, un quart, per si volen fer alguna reflexió, alguna pregunta, aprofitant que tenim aquí a tres bons coneixedors de l'obra i de la persona de Lluís Domènech i Muntaner. Mentre reparteixen el micro, jo un parell de curiositats. Està clar que, com el descriviu, era una persona una mica murri, que no estava massa per romansos. Sabem com era com a mestre? O sigui, com a mestre d'arquitecte? Jo vaig tenir la sort, i tinc que explicar la història, l'Oriol ja la sap, que a l'any 92, 1992, va morir Ramon de Campmany, que era un pintor, nebot de Domènech i Muntaner, pintor conegut i crec que inclús soci de l'Ateneu. I aquest home, com totes les persones grans, tenia una memòria feble per les coses pròximes, però una memòria fantàstica per les llunyanes. Jo el vaig anar a veure i anava prenent notes i ell m'explicava moltes coses. I una de les coses que explicava era l'actitud o el tarannà de Domènech a l'escola, que era un tarannà molt de mestre, que explica coses suposant que els alumnes entendran i aplicaran el que vol dir. I per tant no era un mestre molt sistemàtic o molt artístic, sinó que es deixava portar per la seva pròpia dinàmica de comentaris o de referències històriques. I bueno, segons deia Ramon de Campmany, era una cosa molt curiosa perquè barrejava països, èpoques, feia anàlisis d'una secció d'un temple grec, però al mateix temps ensenyava les flors que decoraven l'entrada del Palau Ducal de Venècia, que era un dels seus edificis preferits, etc. No? Per altra banda, era una persona que li agradava molt la naturalesa i per tant deia que ell també creia que l'arquitectura es feia molt aprenent de les coses naturals i per tant també tot el llenguatge ornamental del modernisme i el d'ell concretament es basa en aquesta observació, però no observació per copiar una flor o una planta, sinó per observar i quina és l'estructura de la flor o de la planta. I per tant, aquí hi ha un dels secrets de l'ornamentació de Domènech i en general de tots els arquitectes modernistes, que és que, però sobretot de Domènech, que és que per ell el decoratiu no era el que actualment segurament entenem ara per decoratiu, que és allò que s'afegeix a l'arquitectura per fer bonic. L'ornamental per ell era tan important o formava part de la pròpia matèria arquitectònica, no? I per tant l'observació de les estructures de les plantes o dels esquelets dels animals o de coses d'aquest tipus, per ell era tan enriquidor
com observar la pròpia història de l'arquitectura. No? Per darrer, com a anècdota darrera, en els alumnes de l'escola, això també ho explicava el pintor, es veu que l'any 20, 3 anys abans de morir, 1920, que com es diu, Ramon de Campmany, abans de ser pintor havia anat amb algunes classes de Domènec a l'escola, el Domènec i Montaner va dir, doncs ara espereu-se. Resulta que a Alemanya hi ha un arquitecte que s'ha proposat fer cases com capses de sabates. I l'arquitecte es deia Walter Gropius. I això és una anècdota bastant curiosa perquè estableix un pont entre l'arquitectura que hem viscut nosaltres i l'època de Domènec i Montaner. Sí, Lluís. Bona nit. Prego que em disculpis perquè he arribat tard i no sé si el que diré ja ho has afegit, però només podria fer una contribució a la gran figura del Domènec i Montaner en quant que és sorprenent que a la editorial Simon i Montaner ens hi trobem vigues contínues amb l'any 1880. I això és bastant assombrós. No? Vigues contínues, l'estructura de la... Vigues contínues. Sí, vigues contínues. Hi ha una viga, l'estructura està feta a base de vigues contínues. Sí, senyor. I això és assombrós per al seu moment. Sí, sí. I després que poder afegir de que jo modestament crec que és el primer edifici modernista, que podríem dir modernista, seguit després per als tres dragons que tenim amb tot el moviment aquest, no? per les seves característiques, no? Però sobretot el de l'estructura és assombrós, perquè en aquell moment no es domina aquesta tècnica i trobar una viga contínua és verdaderament assombrós. El que vol dir que era una persona molt instruïda en coses que en aquell moment no hi eren. No? Sí, sí. I després afegir que la gran aportació a part del Palau de la Música, que és molt espectacular, és l'Institut Mental de Reus, l'Institut Mental de Reus, que és d'un racionalisme tremendo, i després a l'Hospital de Sant Pau, que pel seu temps és revolucionari. No? Sí, sí. O sigui que a vegades no li donem importància a aquestes coses, però que sobretot aquests arquitectes tenien una pluridisciplinitat tan tremenda que és assombrosa. No? L'única cosa que li tindria que censurar és que no estava molt d'acord amb el meu amic Cerdà, però bueno, són coses que passen. No? Molt bé. Moltes gràcies. Té tota la rombla de la Montaner i Simon. Perquè, és clar, ell treballava amb uns pilans de fosa que ja venien fabricats de la fosa i per tant les vigues no podien empotrar-se ni subjectar-se i per tant les vigues tenien que actuar gairebé simplement com recolzades en el pilar. La continuïtat de la viga el que feia era repartir els moments, els esforços i treballar una mica com a viga contínua. Sí, sí, molt. Endavant. Pregunta pel senyor Oriol Buigues. Què opinava, si és que havia opinat, en Lluís Domènec i Montaner de la Sagrada Família? O, al mateix temps, també pregunto quina relació, així com en Gaudí era molt espiritual, ell era molt espiritual o no era gens espiritual o era espiritual més, diguéssim, tècnicament, i aquests punts entre la gent del gremi, diríem, no? Si havia tingut relació amb diguéssim... Amb... La veritat és que jo no he sabut mai quina opinió tenia Domènec i Montaner ni de la seva família ni en general de Gaudí. Hi deu haver alguna dada, algun lloc que es pot treure, però jo no he vist mai res. I com que no el vaig conèixer, doncs no puc tenir cap referència. Suposo que... Per això és un tema més general que el trobo molt interessant i que podria ser motiu d'una tesi doctoral interessant. És a dir, en general, els arquitectes modernistes de Catalunya com veien el Gaudí? Estaven a favor o no tan a favor? Estaven el prenent com un mestre o com un exemple estrany? Estaven a favor de les seves posicions constructives i lògiques de tectòniques? O estaven més admirats pels problemes que en diríem en aquest cas decoratius.
La veritat és que és un tema que no s'ha estudiat. Jo no sé tampoc què pensava el Sagnier de Gaudí, per exemple, que seria interessant de saber, perquè el Sagnier era l'arquitecte que va treballar més a Barcelona durant l'època de Gaudí. I no ha fet mai cap comentari, no he vist mai cap comentari sobre Gaudí, ni pràcticament de ningú. Els primers comentaris d'arquitectes del país sobre Gaudí són posteriors, són els primers diguem-ne, gairebé noucentistes, no? Que són els que van treballar estudiant Gaudí a fons, com el Folguera, com el Bonet Garí, com tots els arquitectes que eren els... que eren precisament també gairebé tots col·laboradors del Domènec Montaner, i almenys col·laboradors en la tasca pedagògica de l'Escola d'Arquitectura. És un tema que no m'atreviria a... Jo crec que en el fons el que hi havia és que tampoc els arquitectes s'atrevien a opinar gaire sobre Gaudí. Ja hi havia una mena d'ensurt general que ningú gosava parlar de Gaudí perquè ningú tenia la seguretat de poder dir coses serioses i ben compreses pel públic. Perquè Gaudí arribava no tan sols amb el prestigi com a arquitecte, sinó el prestigi com a catòlic militant i com a persona molt concreta en el pensament acomodatici i burgès de la Catalunya d'aquell moment. Molt bé, gràcies, Oriol. Més coses? No, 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 a veure. No, Domènec Montaner era catòlic com tothom a l'època. Tothom. Però no, era un senyor evidentment practicant, lligat a la família, defensor de les costums i de les bones costums, etc. El que passa és que, ja que ha preguntat aquesta relació amb Gaudí, jo crec que sí que hi ha unes diferències bàsiques, que és que Domènec, el tema de la religió era un tema com molt íntim i personal, i per tant en l'arquitectura la religió no intervenia, no tenia res a veure. I per tant el que ell feia prevaldre en el moment que parlava d'arquitectura o actuava com a arquitecte era la racionalitat com a principi laic. És a dir, en aquest sentit jo crec que sí que Domènec té una qualitat que tenen uns altres arquitectes de l'època. I en canvi Gaudí té aquesta particularitat especialíssima que la religió i la seva pròpia personalitat religiosa impregna de tal forma la seva personalitat que es manifesta en l'arquitectura i sobre aquest tema ha escrit un professor de l'escola, Juan José La Huerta, que ho explica perfectament, no? Com estan implicades tots els temes simbòlics i de la fe i de la religió i en tota l'arquitectura de Gaudí. Segurament per això els propis arquitectes, com diu l'Oriol, és que per respecte o per... És a dir, Gaudí va començar com tots els arquitectes modernistes i la prova és que una obra fantàstica, que és el Palau Güell, encara té els trets clàssics del modernisme, d'agafar estils històrics, d'intentar refondre'ls amb un llenguatge nou, però encara hi ha una manera de fer que podria semblar molt a la de Domènec o d'altres contemporanis. És a partir d'un moment determinat que Gaudí fa una mena d'escapada genial cap al seu món propi de formes, i el que diguem-ne els modernistes i Domènec diguem-ne seria primer l'estructura generaria la forma. Ara vaig a fer perdonin la improvisació si és una mica filosòfica tonta, barata. Amb Gaudí la forma provoca l'estructura, és a dir, amb Gaudí la forma preval tant, la forma simbòlica, que inclús condiciona la pròpia estructura, no tant l'estructura que aguanta, l'estructura general del concepte del projecte. I en canvi, Domènec, jo crec que és més important o més inicial el concepte estructural del projecte que no la forma. En tot cas, està clar que tenia relació amb el món religiós, no? Perquè va fer la Universitat Pontifícia, va fer algun cementiri, molts panteons, no? Molts d'ells a Canet. Que tenia quina era la relació amb Canet de Mar? Bueno, la família. Sí, sí.
relació familiar que per dues bandes, perquè hi havia la relació amb la família Montaner, que era el seu oncle. El Domènec va perdre el pare de bastant jove i l'oncle Montaner li va fer de pare durant moltes èpoques. Bueno, li va fer de pare inclús encarregant-li la primera arquitectura que va fer el Domènec, que és una manera bastant fantàstica de fer de pare, que t'encarreguin dues o tres obres. I després tenia la relació, es va casar amb una pubilla de Canet que es deia Maria Roura, i que aquesta senyora era d'una família molt benestant o molt important de Canet. Per tant, aquests dos lligams fan que Domènec vagi i visqui i s'estimi molt a Canet. Domènec, per exemple, jo crec que li feia molta gràcia una cosa que ell sempre estava molt empenyat, que és amb aquesta cosa del progrés i de la tècnica, d'això, i era el tren recent, el tren de Mataró, el tren de la costa, i jo crec que ell disfrutava com un camell, parlant malament, anant de Barcelona a Canet i anant de Canet a Barcelona per anar a la seva casa d'allà de Canet, on també és interessant aquest tema, i ara l'estem estudiant amb uns professors de l'escola, fins a quin punt Domènec es va crear un refugi a Canet per tenir temps i lloc i ambient per pensar, a banda del despatx que tenia a Barcelona per ja realitzar els projectes. I això és un tema bastant interessant. I on vivia amb la família? Perquè 8 fills, vivia amb una... Bueno, a Canet, sobretot, la seva dona, la Maria Roura, va heredar, un gran solar just on conflueixen les dues rieres de Canet, i allà hi havia aquesta masia del segle XVIII, de la seva dona, i un gran jardí. Llavors Domènec va dir, molt bé, jo en aquesta casa petita no puc tenir tota la família, i va fer una casa nova, la cantonada, que era on vivia en aquell moment, com dius tu molt bé, tots els fills i filles vivien tots a la mateixa casa. I per lo que expliquen les cròniques, la família aquesta era un autèntic desastre, perquè discutien tot el dia, i hi ha una anècdota que es van començar a tirar plats de ceràmica de Limoges pel cap, i el qual justificava que el senyor Domènec Montaner digués: jo me'n vaig a treballar a la meva caseta, prohibeixo terminantment que ningú travessi el jardí si jo no li dono permís, i ja us ho fareu. I llavors, aquesta és una... Jo crec que és una gran visió de la jugada. Sí. Molt bé, doncs amb aquesta anècdota acabem aquest acte que hem fet en record de Lluís Domènec i Montaner, donant les gràcies a Borja de Riquer, a Lluís Domènec i a Oriol Buigas per les seves magnífiques aportacions, i a tots vostès gràcies per la seva assistència. Molt bon vespre.